El darrer plenari de curs ha servit per aprovar la creació de la nova societat mixta BAMSA, una de les grans apostes del govern de Xavier Trias per aquest mandat i que gestionarà 26 aparcaments públics del centre de la ciutat. Els beneficis que se n'obtinguin es destinaran a un parc públic d'habitatge de lloguer. Aquesta operació permetrà tirar endavant amb una de les operacions d'habitatge més importants que ha tingut mai la ciutat de Barcelona. 1.000 habitatges és un parc públic d'habitatges de lloguer assequible, és el compromís també que adquirim avui per tirar endavant. Amb els vots a favor de CiU, PP i Unitat per Barcelona, s'ha adjudicat a l'empresa Saba el 60% de les accions de la nova societat público-privada per un import de 232 milions d'euros. L'oposició ha qualificat l'operació d'innecessària, ja que l'Ajuntament disposa de superàvit per finançar-se. Privatitzar la gestió dels aparcaments municipals no respon a cap interès general, no respon a l'interès de millorar la mobilitat sostenible, sinó que n'és contrari, però a més aquest Ajuntament ho fa sense cap necessitat econòmica. Portem dos exercicis tancats amb superàvit. Cal recordar que l'operació de BAMSA es basa en fer una concessió sobre uns aparcaments que continuaran sent de titularitat pública, a través d'una empresa mixta público-privada. Aquest és un acord que condiciona l'Ajuntament i que el perjudica de manera molt important a l'hora d'implementar les polítiques de mobilitat i les polítiques mediambientals pels propers 25 anys. Vostès no han llegit que hi ha la incorporació de fins a 1.000 endolls elèctrics en el subsol de Barcelona, en aquests pàrquings, que ens converteix en la primera ciutat d'Europa amb més endolls per cotxes elèctrics? El ple també ha acordat ampliar el centre comercial La Maquinista amb els vots a favor de CiU i el Partit Popular. El pla preveu que amb les plusvàlues de l'ampliació s'obtinguin diners per fer, entre d'altres, l'escola que porta el mateix nom. D'altra banda, s'ha donat llum verd a la nova ordenança de protecció, tinença i venda d'animals amb els vots favorables de CiU, el PP i Unitat per Barcelona. La nova norma estableix que els gossos han d'anar lligats, tot i que preveu una moratòria de 18 mesos. També es crearà un carnet cívic perquè els amos puguin deixar els gossos deslligats.